Hola famílies, soc l'Aida, soc mestra d'educació inicial, estic a primer i la proposta que us faig és elaborar-nos els nostres propis reglets a casa. És un material que als nens els agrada molt i saben un piló de jocs i poden practicar evidentment les sumes i les restes. Suposo que no teniu potser tots els materials, nosaltres ho hem fet amb el que teníem per casa, hem utilitzat cartolines, goma eva, felpes, el que vulgueu. Si no teniu cartolines de colors, doncs podeu agafar cartolines blanques i pintar-ho amb els nens. Us ensenyo el resultat, mireu, a veure si us ho puc ensenyar. Hem agafat aquesta cartolina i aquest simbolitza el número 1, la rosa el número 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9 i el 10. L'únic que heu de saber és que han de fer 1 centímetre i llavors d'alçada el número que representeu. Aquest seria el 3, per tant és 1 centímetre per aquí, 1, 2 i 3. Aquesta és la meva proposta perquè feu amb els vostres fills a casa i així amb ells pugueu jugar a sumar, a restar, jocs amb daus, el que us vingui de gust. Moltes gràcies i ens quedem a casa.